Bé, molt bon dia a tothom. Gràcies per assistir en aquesta presentació de la tercera edició de la Maratès. Primer de tot, és donar les gràcies a aquesta casa, a aquest Ajuntament, perquè, com acabem de dir, va confiar en el projecte i un projecte que sempre hem intentat defensar i així és, i és evident que és genuí, que és diferent. La Maratès es va crear amb la intenció d'omplir el buit que tenien els corredors a l'hora d'afrontar unes competicions més exigents, com és el cas de la marató o de la mitja marató. En aquests moments a Catalunya es fan 1.200 curses amb el que és asfalt, amb el que és circuits urbans. El circuit de la Maratès de Badalona, i és cert, per això ens vam fixar i creiem que era el lloc idoni, ideal, la gran avantatge que té és que és molt planer, que això beneficia molt a l'hora d'afrontar la marató, en aquest cas la més propera, que és la de Barcelona. La cursa d'aquest any, d'enguany, tindrà lloc el dia 23 de febrer, pràcticament un mes just a partir d'avui, i la sortida i arribada estarà, com l'any passat, situada a l'Avinguda Alfons XIII, davant del Pavelló Olímpic de Badalona. Les novetats d'enguany passen per recuperar l'entrega dels dorsals, això és important, perquè l'any passat, per una afectació, per dir-ho així, que hi havia el que són les pistes de bàsquet del Màgic, vam desplaçar l'entrega del dorsal del dia de la competició a el que és el Pavelló Olímpic. Tornem a recuperar el format del Màgic. Respecte als col·laboradors de la Maratès, tenim dos canvis significatius, als quals volem agrair també que s'hagin involucrat aquest any amb l'esdeveniment, que són la companyia DAM, amb l'aigua Beri, i la companyia Nutrisports, que realment creiem que són dos productes de molta qualitat i és una mica el que busquem. No ens volem oblidar dels habituals, com són Duet Sports. És una altra de les companyies que des del primer moment va creure en el projecte i que ha col·laborat patrocinant la samarreta aquestes dues edicions anteriors. Amb la companyia FIEC d'Assegurances, que també des del principi ha estat amb nosaltres en aquest projecte. I en el centre comercial Màgic, que d'alguna manera la seva aportació és molt important com a part del centre neuràlgic de la cursa. Falta de tancar les inscripcions, pràcticament queda un mes. El ritme és molt similar al de la segona edició. Recordar-vos que les inscripcions d'enguany es poden fer fins a la nit del dimarts dia 18. La Maratès de Badalona 2014 comptarà, com cada any, amb una sèrie d'atletes de l'associació Corredors.cat, és una associació que col·labora també des del principi, marcant els ritmes dels objectius de marató, 2:45, 3, 3:15, 3:30, 3:45 i 4. I jo crec que estic segur que quan arribi el 23 de febrer, al carrer Pau Clarís, Alfons XIII amb Pau Clarís, hi haurà més de 4.000 persones. Més de 4.000 persones no, perquè és el tope, no? Però estic segur que les 4.000 persones hi seran allà. Per tant, a les imatges anteriors d'altres edicions em remeteixo, no? Sempre ha estat un èxit d'inscripció aquesta cursa i jo estic segur que aquest any en complirem amb escreix amb aquesta perspectiva que tenim.